Hola, soc Mireia Peinado Arce, tinc 27 anys, vinc de la Comissió Nicolau Andreu i Adjacents i actualment estic finalitzant la carrera de fisioteràpia. A més, m'estan formant en una clínica a Siguent Torrent per a només finalitzar, quedar-me a treballar i també ajude en el negoci familiar. Hola, soc Beatriz Ruiz Cócera, tinc 24 anys i vinc de la Falla Escultor Vicent Pallardó i actualment estudio i treballo. Estic acabant un màster de direcció de centres i treballo en el negoci familiar i en una acadèmia de repàs com a mestra. I tu? Com definiries la germanor? Per a mi la germanor significa unió i amistat entre tots els fallers i falleres de cada comissió i a més aquesta unió crea moments i vivències inolvidables amb persones que tenen la mateixa passió per les falles com jo. Quina és la part festiva de les falles i quina importància tenen per a tu? Doncs per a mi la part festiva crec que és la més visible i la més popular, ja que els carrers s'omplin d'il·lusió, de solidaritat, de germanor. Més que tot allò, per a mi, és els mascletaes, els rebel·les, els passacarrers, i crec que té una gran importància perquè crec que fa unió i fa germanor i ompli els carrers d'alegria. Quin és el primer record que tens de les falles? El meu primer record que tinc de les falles era quan anava amb la meva família i amigues a veure monuments, ofrenes, tirar petards, i abans que arribar a les falles fèiem el nostre propi monument per a que si el 9 de març poguérem fer la nostra pròpia crema en castell. Van passar els anys i els meus pares van decidir apuntar-me a la que avui en dia és la meva falla. Quins canvis faries per a les falles? Jo un canvi que faria seria donar o fomentar un poquet més el dia de 9 de març, perquè ja siga per el cansanci o perquè és l'últim dia, crec que no s'hi dona la importància que té aquest gran dia i aquest moment, ja que és un dia molt important. També m'agradaria canviar el grau de competitivitat que tenim entre les falles, ja que crec que sempre els portem als personals i crec que les falles són per a viure-les i disfrutar-les i no és per a tindre aquesta mala competència.